Bon dia, Wavers! Benvinguts un altre cop a Visites al Campus. En el vídeo d'avui... Bon dia, Wavers! Ara sí, benvinguts un altre cop a Visites al Campus. En aquesta ocasió acompanyarem a la Júlia i a l'Angi a fer una última visita pel campus. Elles dues són les dues guies de les visites al campus en versió presencial i avui les acompanyarem a fer un tomb per tota la universitat. No. És que estic molt trist perquè és l'últim cop que ens veiem. Au, va, Eric, para de plorar. Som-hi! Les visites al campus són la millor manera d'aprendre sobre la universitat. Fas un recorregut per tot el campus i d'aquesta forma t'expliquen tot sobre les seves instal·lacions. Però la millor part, sens dubte, és la part final, on la Júlia i l'Angi fan unes preguntes a les estudiants i si les encerten, aconsegueixen premis. Aquest cop, Paula, et proposa un repte. Hauràs d'estar atenta durant tota la visita al campus i al final et faran les preguntes a tu. Què et sembla? Va, Eric, que comença'ls amb nosaltres. Aquí, Kanji, jo us faré avui la visita. Tenim, per exemple, l'òptica, tenim una perruqueria, tenim lavabos, autoescola, farmàcia, de tot, però també hi ha més serveis enfocats als estudiants. Mira, Paula, l'edifici que tenim aquí darrere és la Masia Can Miró, actual escola de postgrau i doctorat, i es va fundar l'any 1293, molt abans que es creés la UAB. Doncs sort que s'ha conservat, perquè la veritat és que és molt maca. Hello, Paula, how are you? Què fas? Per què em parles en anglès? Perquè estem al Servei de Llengües, l'Acadèmia d'Idiomes de la Universitat. Si sou estudiants d'aquesta universitat, el preu us surt més econòmic, com bàsicament tots els serveis d'aquesta universitat. Doncs si voleu aprendre anglès com l'Eric, ho podeu fer des de la universitat. Anglès, i alemany, italià, japonès, xinès, francès... Eric, que marxes sense nosaltres! Eric, si som nosaltres, tio, sortim al vídeo. Paula, i ara que portem ja uns anys aquí a la universitat, què és el que més t'agrada a la UAB? Definitivament que està enmig de la natura i és perfecta per desconnectar. Què us ha semblat la visita a la UAB? Doncs a mi ha semblat bastant interessant perquè a part dels graus també hi ha una varietat de serveis, els idiomes que s'aprenen. M'han entrat ganes, no, d'anar allà. Crec que és molt gran, molt acollidora. Ha ajudat a resoldre alguns dubtes que passen pels caps a gent de la nostra edat. I ara, un cop acabada la visita, l'Àngel i la Júlia li faran unes preguntes a la Paula per veure si ha estat atenta. Quant costa mensualment el SAM? Això ho diem al segon vídeo Visites al Campus, eh? Espai. Doncs entra tot en el mateix preu mensual reduït per estudiants i personal de la UAB. Són 10 euros. Molt bé. Com es diu la plaça on es troba la Facultat d'Educació? A les escoles tu tens coneixement, llavors era la plaça del coneixement. Molt bé. Quina és l'única biblioteca de tot el campus que està oberta les 24 hores del dia i els 7 dies de la setmana? Ai, ara dubto... Socials. Molt bé. Ai, per mi, que guai. Ole. I en recordeu-vos que podeu fer visites tant amb les famílies com a l'institut durant tot l'any. Doncs, Wavers, fins aquí el vídeo d'avui. Moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat aquesta temporada. I en recordeu-vos que, si ens trobeu a faltar, sempre podeu venir a revisar tots els anteriors vídeos de la temporada. A l'apartat de Visites al Campus. Adeu!